ja portem 2 anys al barri, supermercat cooperatiu i participatiu. Tots els valors que envolten la seva alimentació, jo penso que per a molta gent del barri ha sigut com una sorpresa i també un revulsiu, però en el bon sentit de la paraula. Ens agradaria poder comunicar-nos molt més en les associacions del barri, des de la Saidia Comuna, el grup de consum de Saidia. De cara a les nostres sòcies, sí que vàrem establir una espècie de repartiment a domicili per a aquelles persones que estaven confinades. De la Saidia Comuna hem participat com a punt de recollida d'aliments. Molta gent entra directament a la tenda i saquea així si pot deixar aquests aliments.